venia a fer això, això, això i això altre. I aquell home havia fet un trasllat fa 2 setmanes que venia de Terol o venia de Lugo o de no sé on venia. No en tenia ni papa del que deia. I diu, no m'ho pots parlar en castellà? No sé, pensava que era una broma. Dic, no, evidentment no. No va preguntar, és que no el saps, perquè doncs es menja l'ordinador, li quedaria el teclat així, va ser prudent, i va dir, jo li vaig dir, bueno, doncs no passa res, podeu cercar algú que em parli, no sé, jo soc aquí. Clar, el tio va quedar cara, tothom del voltant, va quedar com una cara esparverat, perquè diu, aquest home ve de les 7 del matí per ser el primer, i ara el farem enviar a una altra taula i potser s'està 3 hores aquí esperant quan podia només fer 3 frases en castellà en un moment. Aquest tio és ruc o què? Doncs serà o què? Ruc no o què? No? Si m'has donat l'alternativa. I doncs, sí, vam buscar la CAP sí que era catalana, i diu, doncs ara te'l cercaré. 170 administratius, 2. Hisenda. Hisenda és el poder, és Roma, Els diners és Roma. O sigui, els estats s'aguanten aquí, Per tant, Roma va posar, l'imperi va posar a 168 individus de l'imperi i a 2 íbers, diguem-ne. No prou romanitzats. I doncs sí, molt a gust. I a més, un dels íbers era un romà que s'estimava molt els íbers i va aprendre la seva llengua, diguem-ne, no? Vull dir que no era d'origen de 2 o 3 generacions, sinó era el fill d'algú que es va, diguem-ne, potser sí que la immersió en aquell moment a Vilafranca, que era un vilafranquí, li havia servit, ara segurament no li serviria. Per tant, l'anècdota és aquesta també, que l'administració ha de ser d'obediència del teu país, si no estàs perdut. Un jutge entre donar drets castellans o drets catalans, si és castellà, potser triar els castellans, i més s'hi pot triar. S'hi pot triar, està salvat, diguem-ne, no? Està protegit per la llei. Doncs això és la llei de transitorietat de 2017. Fer una ullada perquè és això, les lleis, l'administració, la llengua, tot harmonitzat de l'estat espanyol. Ni tan sols fa l'exercici d'harmonitzar de l'estat francès, que ens omplim la boca, ens hem omplert la boca tota l'estona. Mira, els francesos ens han guardat les urnes. Diu, bueno, doncs deixa'ls votar, no? No, només són guardadors d'urnes. Només votaran els espanyols amb DNI. Diu, doncs gràcies. No ho sé. Sap greu fer-vos surar totes aquestes realitats perquè sona, diu, aquest està molt sonat dient aquestes coses, o realment el país m'ha entabanat d'una manera una darrere l'altra. Permeteu-me amb la meva defensa, que és la segona opció, d'acord? I això ho podem revertir, és a les nostres mans. El cens del poble català no demana permís a ningú per censar catalans, perquè no censa catalans, sou vosaltres els catalans que diu, jo sóc una altra cosa. I per demostrar que sóc una altra cosa no em serveix el sentiment, que és una altra de les coses que no funcionen. Perquè quan jo em nacionalitzo danès no vaig al psicòleg. Quin sentiment té vostè? Oh, jo em sento molt danès. Sí que es nota, certificat. Oi que no? El sentiment és un motor. M'estimo això. Guai. Bueno, però vostè ha anat a l'examen o no? No, només me l'estimo. Home, doncs no té ni idea vostè de català. Diu, no, però és que me l'estimo tant. Que vostè em dona la nacionalitat, no? Diu, doncs no. Torni, no sé, si se l'estima tant no li costarà anar estudiant a poc. O potser amb l'examen, ara és molt fàcil el de català, per cert. Per tant, hi ha una sèrie de requisits que imposa la cultura sobre el sol·licitant, no al revés, que això és una altra cosa que aquí... Bueno, preguntem-li al sol·licitant com li agradaria ser català. Meu no, els sol·licitants s'acollirà als requisits o no. És la seva llibertat. Els danesos no us obliguen a ser danesos. No he vist a cap danès dient, ei, que quan et fas danès tu? Diu, no, jo no em vull fer danès. Per tant, no obliguen els països a que tu siguis d'aquella nacionalitat, però tampoc admeten que tu els obliguis a triar els requisits. Per tant, els catalans podeu admetre que sou, és que això és una realitat cultural contrastadíssima, censar-vos com a nació. Molta gent em critica que digui que no existeix la nació sinó sense. És una frase meva. Sí que existeix, però no saps on és. Perquè quan tu vas a visitar els Guaraní, no hi ha un resort d'anglesos a l'Amazona. Quan hi sigui, els guaranís tindran un problema. Sobretot, ara diries, home, els Guaraní té un aspecte que s'assembla molt poc als anglesos que els visiten en un resort de vacances. Tens tota raó. Els catalans això no ens passa. Portem els mateixos texans, ens patinem de la mateixa manera, som molt occidentals europeus i, per tant, jo ho veig pel carrer, jo no sé si sou danesos o catalans, no, jo no.
no sé qui és capaç de fer-ho per l'aspecte físic. Per tant, la nació existeix, entenc que sí, hi ha un sentiment motor darrere, però políticament, compte, políticament no existiu. No podeu anar a votar com a catalans. Voteu com a residents a Catalunya mentre sigueu residents espanyols a Catalunya. Això ho heu d'impugnar, és molt fàcil. Per tant, l'exercici del cens és, no us obliga a censar-vos, però sense cens propi no sereu lliures mai, per la raó demogràfica. Sou un 30%. Si harmonitzeu el cens actual, sou un 30%. Esteu morts, no podeu decidir res, com no ho feu ara. Els catalans no tornaran, i perdó pels presents, no tornaran a guanyar eleccions autonòmiques. Podran quedar segons, podran quedar tercers, dependrà una mica de l'abstenció. Si vota el 80%, els catalans no en rascaran ni una. Què és el que va passar el 21 de desembre? Sisplau, no oblidem les dades bones, perquè aquestes són les bones. El 21 de desembre va votar del 2017, una altra ignomínia de la política. T'has autodeterminat, et convoca a Espanya unes eleccions i dius, bueno, doncs anirem a votar, quin remei. Com quin remei? No t'has autodeterminat? I vau anar, se us veu a la cara. Perdó, però hi ha una mica d'això, perquè diu, home, som demòcrates. No, això és gilipolles, vull dir que no és demòcrates. Demòcrates és que tu ja has decidit que tu ets una altra democràcia, que fas intervenir en les democràcies dels altres, que fas intervenir en l'organització democràtica d'una altra. 3 mesos més tard, que dius, home, si han passat 10 anys, te n'oblides. Doncs tothom s'haurà a votar. 80%. Perdem. El famós 47%. Ja està. I això tornarà a passar una vegada darrere l'altra. Per què? Estem ancorats al moment. Mira, hi ha 2 anècdotes. Tothom pensa que som el 2002, 2003. És el mal que ens ha fet aquest mil·lenni. No us passa? Ja som els tombant dels... De fet, ja, literalment, som el segon quart del segle XXI. Però tothom pensa en termes de... No, som més o menys com el 2002. Quan vam canviar el 2000, només anem posant un 25, 26, 27, i estic segur que psicològicament, si encara fóssim vius, posarem 2099 i pensarem que som el 2001-2002. Però és que 25 anys de canvi demogràfic, i fins i tot des del referèndum, 8 anys, oi? Aquest octubre ha fet 8 anys. A 100.000 nouvinguts que obtenen la nacionalitat espanyola en 2 anys i us voten a Catalunya, són 800.000 individus més que compten el mateix vot que vosaltres. Si tots els xinesos, no tots no, només 6 milions de xinesos, mira que n'hi ha 1.000, 6 no és molt, no és gaire, se'n van a Dinamarca, els deixen votar, de què creus que seran les escoles públiques? Vale. Per què els danesos no els regalen la nacionalitat als xinesos? Per què no els facin això? I parlo sempre de Dinamarca, però realment cerqueu tots els exemples d'Europa. El cens en una democràcia blinda qui ets. En una dictadura no et cal un cens. En una democràcia sí. Per tant, dius, i això, Ramon, ho hem de fer ara? No podem fer quan siguem independents? Independent de què? Què s'independitza? Això és un altre tema. Les terres no s'independitzen, senyors. Les terres no tenen drets polítics. Són els humans que tenim drets, no les terres. Els humans amb terres, sí de cas, però les terres no tenen drets. Les terres no tenen drets. Una cinglera no té dret, una cova no té dret, un llac no té dret, un bosc de faig no té drets. Són les persones que tenen drets. Per tant, no independitzeu una terra, independitzeu una cultura. Quina és aquesta cultura, se'm sembla? Per què abans? Per què has de constituir un estat? Has d'aprovar amb un Parlament constituent de catalans només? Quin estat voldràs el dia 1? Qui ocuparà les posicions de jutges, l'exèrcit, la Policia Nacional, l'administració catalana? Qui? Un cens nacional fa això també. Un cens nacional és dia 1, comencem, però has de tenir el funcionariat allà. Pots fer de més i de menys durant 6 mesos de dir el convidem a marxar perquè vostè és castellà. Ho pots fer, però no pots passar 20 anys així perquè doncs no has fet res. Per tant, necessites gent d'obediència catalana, especialment en l'exèrcit, o en la policia, o en els jutges, o en el Parlament. El Parlament a Catalunya us sembla un Parlament català? Per cert, una altra cosa que em sembla una ignomínia. Què és el Parlament com a edifici? Una caserna militar.
De Felip V. Cap cultura fa el seu Parlament lliure en l'edifici que el va sotmetre i que el sotmet. Agafes una aplanadora i no queda res, pedra sobre pedra. I nosaltres hem fet un Parlament allà, però nosaltres no. En el fons nosaltres no, perquè si no estàvem censats, aquella gent que ha ocupat allò, tradicionalment se sentien més o menys català, però sempre han jugat el joc de ser espanyols, perquè no deixem de jugar de ser espanyols i no comencem a ser el que som. Per tant, censem-nos. I el cens té 4 modalitats, com harmonitzant les cultures europees, que és la filiació, matrimoni i naturalització. Vol dir, jo estic casat amb un català, abraço aquesta cultura, m'he integrat, veient això. Molt bé. Naturalització, no m'he casat amb ningú, perquè no m'he de gust, però m'he integrat a la teva cultura. He fet això i això. I la filiació és fills de. Oh, Ramon, tenim un problema perquè fill de falta el de. Fantàstic. Nosaltres plantegem una generació primera. Has de començar en algun moment. Els letons, els lituans i els estonians van començar el 1939. Històricament nosaltres hauríem de començar en 1936, però un altre cop. Ells van independitzar en 1990. Han passat quan? 35 anys. 35 anys és molt de temps per anar en aquell temps, però si fas un estudi demogràfic, els canvis demogràfics de Catalunya, te n'adones que a partir de l'any 50, bum, tot rebenta. 60 ja és. La demografia de Catalunya ha crescut, és la regió d'Europa que més ha crescut d'ençà de la Segona Guerra Mundial. Ha triplicat la seva població. L'únic lloc d'Europa. Hospitalet és la ciutat més densa d'Europa. Això no és casualitat. I sospiteu de la gent que us diu que necessiteu gent per més economia. Perquè en realitat tot el que poguessin fer els catalans ho podríem fer sols. Trigaríem més, com tot. Una fàbrica amb 10 treballadors és més lent traient el producte que la mateixa fàbrica amb 30 treballadors. Però és un problema de temps, no que no ho puguis fer. Però accelerar els processos, sortiu al carrer, mireu la metròpoli, mireu les ciutats d'aquest país, mireu el paisatge, les carreteres, està destrossat i no sembla que ho puguem revertir ara per ara. Per tant, el fer les coses de pressa té un preu. Ets ric de pressa, però tu has carregat tot. I això és una realitat catalana, estarem d'acord amb això. Per tant, es pot créixer, però es pot créixer a poc a poc, o no créixer, que això seria un altre debat, que de fet tinc convidat a l'11 de desembre, un debat per parlar de migració, de dir quan és convenient o no. Culturalment, zero. És interferència, des del primer individu. Més o menys, com tot, és com l'alcohol. L'alcohol, una copa de vi no em fa mal. Si em prenc 3 copes de vi cada dia, doncs soc un alcohòlic. La migració pot ser fins i tot favorable amb uns números molt petits en termes econòmics. És possible integrar perquè tu sempre és el 90%, però tu el 30%, tu n'assimiles. A mi em fa gràcia la frase aquesta, som un poble d'acollida. 1. Tu no decideixes si aculls o no. T'agradaria ser un poble d'acollida. Vale, t'ho compro. Tu no ets un poble d'acollida, tu no decideixes qui entra i qui no entra. Per tant, tu no. No. I si fossis un poble d'acollida, que amb això també és una altra frase, diu, és que sempre hem estat un país d'immigració. Digue'm quina terra no ha tingut immigració. Quina terra no? O sigui, atribuir-se una propietat especial per una cosa que ha passat a tot el món. Totes les terres han tingut gent que ha anat a fugir d'una realitat o buscar una altra realitat. Totes les terres del món. Menys el desert, segurament, del Sàhara, perquè els recursos són els que són, la resta sí. Per tant, atribuir-nos nosaltres sí que hauríem de som una terra que hem crescut amb la immigració. Jo no diria això, que no és veritat, no hem crescut gràcies a la immigració. La immigració ha aportat, és veritat, però no necessàriament. Nosaltres hem construït la nostra nació amb la gent que hi era, han vingut uns quants, al principi menys, ara molts. Per tant, amb aquest matís, la línia de la generació primera és 1950. A més, passa una cosa a Europa, hi ha la Guerra Mundial, tots els registres se'n van a Orri. Espanya comença a fer els registres civils, diguem-ne, els registres dels ciutadans a la seva terra, el reconfigura del 50 al 55. Vol dir que en termes teòrics seria fantàstic fer-lo a 1936, en termes pràctics la demografia no canvia prou en aquells 15 anys, sí?, per no poder fer-la al 1950 i tenir disponibilitat de papers, perquè això és un cens administratiu, també és un cens de tràmit administratiu. Vaig amb un paper que tinc, que puc obtenir. Si no és un paper que no puc obtenir, jo no puc demostrar res. Per tant, és un cens que també apel·la per
l'operativitat, per l'executabilitat. Per tant, en 1950 es considera generació primera. Jo he parlat amb gent de 1940, encara viva, immigrants van arribar de terres espanyoles quan tenien 4 o 5 anys. El seu català és, evidentment, infinitament millor que el meu. És més genuí, s'han assimilat a la cultura dominant quan van arribar, que era la catalana, no és cap casualitat. És a partir de 1950 que la demografia canvia violentament i a partir del 2007 torna a canviar violentament, i especialment ara en 100.009 individus. Polítiques, demografia és política. Si nosaltres encara estem ancorats, encara som ancorats en el cens autonòmic, no tornarem a guanyar cap elecció, cap ni una. I si ens independitzéssim amb aquest cens autonòmic, tampoc. Perquè ser independent o no canvia ser majoria o minoria amb el cens si no canvies el cens. Heu d'impugnar el cens, heu de treballar-lo, heu de vertebrar els catalans per organitzar-se per el control d'una terra, per crear poder polític propi i administratiu propi, lobby econòmic propi, a esquena d'Espanya i França, i dia D, que això no em pertoca dir-ho, però és dia D. I dia D vol dir 10 dies de sarau, 10 dies de control de la terra, les trucades arriben. 10 dies. 10 dies vol dir, no passa res que no passés abans, però tu ara ets qui agafa el telèfon. Això és geopolítica. Hola, sí, aquí un català. Què vols? Doncs m'agradaria entrar a les meves mercaderies que ja passen per aquí i arriben a port demà passat. Què hem de fer? Doncs parles amb la persona dient. Això és control d'una terra. Centrals nuclears, centrals hidroelèctriques, fonts d'energia, potabilitzadores, trens, punts de transport, logística, la borsa, si vols, lobbies econòmics, dia D, 10 dies, independents. Quina terra? Això no t'ho sé dir. Això no em pertoca a mi, no? El cens no. El cens sereu vosaltres. Imagineu que vosaltres sou el cens i decidiu quina terra ens podríem controlar. I ho debateu, és el vostre debat. Però és un debat previ. Que no sou madurs per fer-ho? Delegueu, això és la democràcia representativa. Jo no en sé d'això, però penso que aquesta persona ho farà molt bé per mi. Democràcia representativa. Si no us veieu en cor per decidir aquestes coses, més petites o més grosses, delegueu. Ha d'haver una autoritat catalana. Però tot això s'ha de construir abans de la independència. No pot agafar amb els pixats al ventre de dir ja som independents i ara què? Què fem amb l'administració? Qui truquem? Qui controla què? És immadur. És immadur pensar-ho d'aquestes formes. Hem de construir abans. Diu, home, això ralentitza les coses? Va, sincerament, els que es presenten a les eleccions autonòmiques, quants anys hi estaran? Es presentaran a les properes autonòmiques. Guanyaran 68 escons? No. Vale. Ens esperem a la segona. Oh, però hem millorat. Vale, has millorat, és cert. S'atura aquesta funció de millora? O sigui, comences a 20, continues a 21, passes a 68, o continues a 20, potser arribes a 30, s'atures a 33, 35. I què fas a partir d'allà? Quantes legislatures poden passar? 3? 3 per 4, 12? Uf. Bueno, hi serem menys. Sempre hi serem, fins que quedi un hi serem. Però, clar, ja la gent em dirà, escolta, i no vols una reserva i et faig un casino? Sí, no? Dius, vale, doncs posats a fer sí, perquè em sembla... Ja m'alcoholitzaré, perquè és el que fan els cherokees, no? M'han donat uns casinos, tinc molts diners, tinc absolutament la nació destrossada, perquè he perdut la seva identitat a canvi de diners. Compte, que aquesta frase fa molt de mal, perquè nosaltres fem exactament el mateix d'ençà de 80 anys. Bueno, de fet no, des de fa segles. Com no tens poder polític i no et reconeixes, dius, doncs, saps què? Fem diners. I ara ens hem venut a nostra mare, I la política catalana és això, vendre's a nostra mare per diners, perquè com la gent ja assumeix que no seran independents, jo com a mínim viuré bé. Això és esperpèntic, però també passa. Jo penso que és una protecció psicològica dels individus, i passa. Ho hem de revertir. Això no costa diners, no esteu en perill. El cens és una organització, no és una organització, el cens, l'organització es diu Patrimoni Català, constituïda a Suïssa. Per què Suïssa? Vale? No té un .cat. Per què no té un .cat? D'on és el .cat? És espanyol. El dia que Espanya digui s'ha acabat el .cat, totes les pàgines independentistes se van totes en orri, una darrere l'altra. Hi ha una situació internacional que regula Això del regula a mi em fa molta gràcia, perquè també regula el dret internacional que està prohibit canviar les democràcies, les demografies dels pobles. I aquesta gent ens envia centenars de milers cada any.
Això també està prohibit. És a dir, que Espanya t'apreta el botó, Dius, home, això no ho pots fer. Dius, sí, espera. I ara castiga'm. No ha tingut cap ganes mai de deixar-se fer un publicat. I ho he fet gràcies a que hi havia una... Bueno, us ho compraré, però Espanya de moment només fa les coses imprescindibles que garanteixin que Espanya continua. Tampoc vol fer-se el melodramàtic fent coses sobredimensionades. Però en tot cas, el cens del poble català va a Suïssa, no és Europa, no és la Unió Europea, no és França, no és Espanya, no és Itàlia. Agafa la documentació, la digitalitza, l'envia a uns servidors internacionals, amb dades fragmentades, que s'autorepliquen cada 48 hores. Si fallés en 48 hores, ja hi ha una còpia de seguretat. Tenim la documentació en paper que va a magatzems suïssos, perquè un dia truquem a l'ONU, si vols, i dius, els catalans s'autodeterminen, som aquests. Saps allò del Rajoy que va anar amb tots aquells milers de capses amb les signatures contra l'Estatut? Doncs tu vindries a dir, senyors, som aquests. Perquè l'any 33 el Conveni de Gènova diu per independitzar-se ens cal una terra, un govern, un poble. Doncs et cal un poble? No el tens? No diguis que són els empadronats de Catalunya. Poble, govern que brolla d'aquest poble i una terra controlada. I una terra controlada, que això és un altre debat. No podem demanar que ens reconeguin una cosa que no tenim. Quan tu siguis un estat amb control d'aquells 10 dies crítics, diran, i ara em reconeixes? Dius, sí, ara ets un país. I si has fet bé els deures, els que estaven a favors teus tenen ara la potestat de defensar-te. Però si tu fas malament les coses, diu, jo no monto aquí un pollastre geopolític. Els que estan a favor teu suraran quan tu t'autodeterminis si fas bé les coses. I aquest és el cens dius, home, què més que un poble que s'autodetermina has de definir el poble. Diu, home, ho fas amb criteris que t'has inventat? No, te'ls has inventat tu, perquè jo t'he copiat a tu. Diu, home, és que no m'agrada que ho facis. Bueno, no sé, doncs no t'agrada fer-ho tu, no? I això m'ho diu molta gent. Diu, però això t'ho has inventat? Jo no. Jo dic, com fan els danesos? Doncs en lloc de danès, català. Ja està. En lloc de 1939 com els letons o els estonians, doncs 1950. Per què? Perquè s'ha de ser operatiu, s'ha de poder fer. No podem anar a Jaume I perquè no trobarem a ningú, diguem-ne, no? Sí, podríem dir, no, els de Jaume I. Bueno, és molt romàntic, està molt bé, però hauràs de despertar Jaume I i els seus amics. No, hem de ser una cosa pràctica de gent que creus que tindrà fidelitat. Són ciències socials, no és matemàtica exacta, es diu campana de Gauss. No sé si ho sabeu, algú sap matemàtiques aquí? Ha fet alguna cosa de matemàtiques d'estadística? Hi ha una cosa molt bonica en estadística que es diu estadística inferativa, que és quan tu has decidit que hi ha un grup i vull saber si aquest individu forma part del grup, fas una estadística i es diu quina probabilitat hi ha que jo hagi decidit que hi és i no l'hi he posat. I quina probabilitat hi ha que no hi sigui, que hi sigui i no hi hauria de ser. Hi ha una probabilitat que intentes ajustar-la que sigui inferior al 5%. El 5% del teu cens català podria ser erroni, que això també és una rèplica. Home, però no pots garantir 100% que... Algú que em comença així diu, no, 100% res. La ciència tampoc treballa així, no? Vull dir que pots garantir amb molta probabilitat que tindràs molta gent fidel per construir un estat català i que tindràs, potser t'has equivocat amb un 10%. Un 10% no et vota el castellà. Estem parlant d'això. Per tant, el cens fa aquestes 4 modalitats. Ara us toca, potser a vosaltres, dir, vale, entenc el plantejament, però tinc alguna pregunta. Digui'm. Una xerrada que hem tingut tu per telèfon, vas preguntar l'edat. Jo ja puc entrar en aquest cens perquè jo soc del 43. Directament. Què caldria fer per... Caldria només, i molta gent també ho critica, cal presentar la identitat del país que siguis. Jo he censat a suïssos. Catalans suïssos. Perquè són emigrants de segona o tercera generació, el seu pare o el seu avi era resident als països catalans abans de 1950. Però ara fa 2 generacions que viuen a Suïssa. I he anat a Suïssa i els he censat. Però llavors jo què he de fer? Bueno, això són els tràmits, em puc fer un dibuix. Els que sou anteriors de 1950 només us cal entregar el document d'identitat o passaport o carta de ciutadanatge de França, d'Itàlia, del país que sigueu, ja veieu que no té a veure exactament amb el DNI, per certificar que vosaltres sou la persona que dieu que sou. Ja ho ha fet un estat per mi, jo no em posaré a comprovar-ho. Hi ha un estat que ha dit, no, tu ets en Manel, tu ets la Maria, tu ets en Jordi, com diu el teu carnet. I a partir d'allò, la signatura de 2 papers, que cedeixes les teves dades per 3 propòsits, el cens,
que és per poder fer un cens nacional lliurat a una autoritat catalana per la gestió interna i per anar a la ONU, si cal, entregant tota la documentació de hem fet això o farem això, en aquests 3 propòsits. És accessible a la pàgina, hi ha un fedatari, això és un acte administratiu presencial, ningú al món sense no presencial, perquè has de saber qui ets. És una cosa que surt per internet, això... Hi ha una pàgina web que es diu censdelpoblecatalà.info on hi ha tota la informació de quina modalitat us heu d'acollir, quina documentació podeu lliurar i a qui li heu de lliurar. Actualment hi ha 40 fedataris arreu dels països catalans i una a Suïssa, perquè l'entitat és de Suïssa, n'hem de tenir un de Suïssa. Seria bo tenir-lo a tot el món i això són els casals catalans de tot el món haurien de començar a ser fedataris. Què demana el cens? Primer que entengueu el projecte, perquè un malalt de càncer no es cura si no accepta que té càncer. Primera idea és, el meu pare va morir de càncer, no va acceptar que tenia càncer fins massa tard. Per tant, vull dir que és cabut, diguem-ne, no? O sigui, han d'acceptar que això els pot salvar. No fer-ho no el salvarà perquè ja és minoria, per tant no té poder polític ni el tindrà en un cens autonòmic. Per tant, ho han de poder fer. Però l'altre és que anem a fer números grossos. Un fedatari sense 20 persones setmana. 20 persones en un local en 3 dies o en 5 dies, d'una hora d'una entitat com l'Assemblea que té la seva seu o un partit polític que té la seva seu i signa. Porten la documentació, signa, volca la informació. 20 per 50 setmanes són 1.000 catalans. Per 1.000 fedataris, 1 milió. L'Assemblea són 35.000 persones, ja en podria tenir ben 20.000 amb ordinadors, el Consell, qui sigui. 1.000 fedataris, en un any, 1 milió. Ja pots començar a fer política amb 1 milió de persones, ja podria ser un estat amb 1 milió de persones, recordem, Andorra són 40.000. 2 anys, 2 milions. 3 anys, 3 milions. No canviarà res en la política catalana abans de 3 anys, ni de bon tros. Però si tu tens 3 milions censats i saltes de l'autonomia i muntes un Parlament que no té res a veure amb el colonial allà i te'l muntes, si vols, amb un pavelló d'esports, t'és igual al lloc, és que tens uns representants d'un poble i comencen a actuar relacionats amb els ajuntaments, evidentment que hagis guanyat a les eleccions, que això començaran a caure, molts aniran a caure a la banda de la immigració, aleshores ja tens poder polític propi per al control d'una terra. Però de moment ara esteu diluïts en els censos aliens. Això ho podeu revertir amb la vostra voluntat només. És a dir, és un debat que és a tot arreu. Què han demanat els saharians? Votar un referèndum amb el seu cens. Ni el món ni el Marroc els han permès, els han deixat allà. Però ells no tenen ordinadors, nosaltres sí. Nosaltres podem anar i fer-ho. És a dir, no hem de demanar permís, no demanem permís. És a dir, per què un poble ha de demanar permís per ser lliure? El Tibet també ho va demanar, diu, no podem fer un referèndum amb els xinesos que viuen al Tibet. Això el Dalai Lama, saps? Que dius, és un tio centrat, no? Vull dir que està demanant que només els tibetans. L'autodeterminació són de pobles, no de gent administrativa. Bé, aquestes són totes les idees generals. Us demano que ho païu, que feu un acte que no us costa diners, no us costa gaire temps i que reforça una nació, la unifica, perquè està parlant dels catalans de València que ho volen ser, d'illes, d'arreu del món, que som una nació que han compartit molta realitat cultural i que poden fer un estat per la seva cultura com qualsevol estat europeu. Això depèn de nosaltres, però les coses van lentes perquè, com en el teatre, un actor pot ser molt bo, però si el públic no és receptiu, el lector no té res a fer. Heu de ser receptiu d'això. Això és xocant. I us diran moltes coses lletxotes. Però diràs, però si el món funciona així, digue-li lletxot a la resta del món. Digues que no t'agrada com és el món i comencem a xerrar, però no em diguis a mi que no t'agrada quan ho faig jo, però sí que t'agrada quan el fa el món, perquè com ens deia el nostre company, aleshores és catalanofòbia. Quan tu no pots fer, però ho pot fer la resta del món, és catalanofòbia. D'acord? Gràcies. Ramon. Aquí comença. No hi ha imposat, Doncs podem apuntar ja. Ordenador, donar. Bé, el que sí que podeu fer també és, després de censar-vos, ser fedataris de les vostres poblacions. Vol dir, gent, nosaltres us donem l'ordinador, l'aplicatiu, és un ordinador que està protegit contra atacs, no té el seu Google, diguem-ne, té tota la seva estructura informàtica pròpia, el seu VPN, perquè vosaltres us podeu connectar pràcticament des de casa sense que no ho sàpiga ningú, que us podeu connectar des d'un bar i no ho sàpiga ningú, és un ordinador que nosaltres us cedim, d'acord? Us cedim, hi ha el programari bàsic per poder-lo funcionar, és un programa que entra en xarxa
omples les dades, fas les fotografies in situ, les volques, intro, fora, i us adjudica un NIC, número d'identificació catalana, el meu és molt... No comença per l'1, perquè ningú volia ser el soci número 1, era injust, per tant és un botó i la màquina diu que ets l'1.873.741, doncs sóc aquest. Si el fedatari es vol fer un favor i diu no m'agrada gens com acaba, doncs torna a prémer el botó i torna a sortir al concurs un nou número, però no el podeu triar. I jo no el vaig triar i de fet jo el vaig censar supertard. No vaig pensar que si no semblaria... Bueno, és que em vaig despistar. No? Escolta, et censaràs un dia? Diu sí, i podries fer de fedatari de Barcelona? Dic sí, doncs t'hauràs de censar, perquè clar, no té sentit que com a protoadministració un no català sense catalans. No, has de censar-te com a català i aleshores fas de fedatari per donar fe que els altres també en són. Per tant, heu de fer de fedataris arreu del país, cap problema, no serà cap problema, publicitar-nos, dir mira, de dilluns i dimecres seré aquí o no, el dia que tinguem més diners, perquè això serà també cosa vostra, diu no, o dels pobles o de les administracions, cedim aquest local amb un rètol, amb un panó, sense el poble català, cada dilluns i cada dimecres de 5 a 8 del vespre. I per tant, milions de persones, 3 milions, ho podem fer per anar a votar un diumenge, no? 3 milions així un diumenge, tenim 2 o 3 anys per fer-ho, no ens adormim, però en 3 anys tenim una que patia que no pogués ser independent abans de morir, doncs 3 anys que no us veig mort, encara us veig molt fresc. Per tant, 3 anys de constituir una nació que ara políticament no existeix i 2 anys d'accions polítiques amb 5, 6, 7 anys podríem estar a la frontera d'aquells 10 dies màgics. Però ho hem de fer perquè és com l'estudiant. M'agradaria aprovar l'examen però no he obert un llibre. L'última esperança que queda no ho fem. Bueno, doncs si feu números potser encaixa. No, de debò. A voltes no saps si és... Se'n diu profecia autocomplible. Tu fas perquè saps que hi ha una fita per fer-ho, no? I és una profecia autocomplible. És molt bonic aquest concepte. Sí, bé, em dic Rosa Maria. La meva pregunta seria, per ser fedatari hi ha un límit mínim d'hores que hi hagis de dedicar? No. És flexible, no? Vull dir, pot ser quan... Absolutament. O sigui, un poble de 2... O sigui, demanen 1.000 fedataris. Som 2 milions a Catalunya. 1.000? De 2 milions és un 1 per 1.000. Home, hi han de ser. I sou. I per tant, ara són molt a Barcelona, i són molt poc a Lleida, i és a Catalunya, en el País Valencià, són a les Illes. Ara parlem amb el Catalunya Nord per sensibilitzar-los per això, que això també és un drama, que l'any 70-80 eren el 80% de la població de gairebé 350.000 catalans i ara són el 8%. 8%. Vol dir, això és un reportatge d'en David Valls, que suposo que el van passar per TV3, si no l'heu vist mai, no? És molt bonic, és Catalunya Nord, 2 punts, una llengua enyorada. Diu, això mor ja, això mor. Els francesos ho han fet molt bé, ho fan molt millor tot, que els castellans. Diu. Hola, m'ha agradat molt. Gràcies. Molt ben explicat, entenedor, almenys per mi, així ha sigut. M'ha obert una... En fi, els que em coneixen ja ho saben, que dic que els catalans, entre cometes, els que avui vivim a Catalunya encara, estem imbuïts d'alguna manera de tot el cos de poder espanyol. Cultura, tot. Fins i tot a l'hora de pensar, encara que pensem en català, a l'hora de pensar tenim uns estereotips marcats a foc des de petits, i tinc una edat, i aleshores has de fer un esforç, per dir-ho d'alguna manera, per inhibir-te d'aquesta pressió psicològica que tens. I això es veu en les xarxes socials, quan opinem de coses, el que sigui. Si ho analitzes una mica, o sigui, allò per una mica de perspectiva, dius, estem pensant com un de Burgos. Absolutament. De fet, la política catalana... I això s'ha de trencar. No, la política catalana viu d'Espanya. I per tant, viu d'Espanya. I hi ha moltes cadires que viuen d'Espanya. Moltes cadires. Per tant, una altra cosa que fa apel al cens és no trucar a la porta de les cadires actuals. Dius, molt bé, podeu... A més, si us desitgeu continuar sent espanyols, en podeu ser. Els catalans anem per la nostra via. No demanem malestament polític, a dir, va, per què no ens estires? Diu, no et necessito. Per tant, som els catalans, serem 1 milió, 2 milions, mig milió.
i ja farem els nostres polítics, els nostres partits. Hi ha molts partits que juguen al joc colonial de dir, no, el Parlament és una institució espanyola. Malauradament, històricament no, potser, però ara ja no l'és. No hi ha cap cosa de control català, no hi ha res genuïnament políticament català en el nostre país ja, perquè estan sota control d'una altra cultura. Per tant, hem de trencar això amb més abruta o amb més transició, però sobretot aquesta idea mentalment hem de trencar. Jo sóc una altra cosa, no puc fer una altra cosa diferent al que m'imposa. Jo ara tinc una guerra, per exemple, amb l'escola. És una frase que volta. Com pot ser que nosaltres duem els nostres nens a que els ensenyin la llengua que minoritza la nostra? A veure, aquest... Vull dir que jo ja he decidit que el meu nen se'n farà un colacau i un croissant a l'hora de castellà. I he parlat avui amb la directora. Mira que no podem, diu, però esteu d'acord amb la llei? Bueno, jo entenc que tu no vols fallar, tu tens una institució. T'has preguntat què podria passar si fessis una insubmissió com a escola? No ensenyarem castellà? Dius, la veritat és que no m'ho ens hem pensat mai. Diu, doncs vés investigant. Però de moment jo et dic, i a tota l'honestedat no t'he de mentir, que jo agafo el nen i me l'enduc al dentista. No tinc cap necessitat de mentir-te. Agafo el meu nen i ens fotem un cocaulat. Això em costarà cangurs o em costarà el meu temps de laboral. Me l'enduc de l'escola perquè no vull que aprengui castellà. Diu, home, però això és absentisme. Digue'm els números. El 10%, 2 hores a la setmana és 4%, més 4%, 8%. No és absentisme. Diu, home, però suspendrà castellà. Diu, sí. També suspendrà mecànica quàntica. Li he dit així. Saps quan m'importa que el meu fill als 7 anys sàpiga mecànica quàntica? Diu, va rigut, diu, res, no? Diu, sí, res. El mateix que el castellà. Oi que no ho veus estrany que no aprengui mecànica quàntica? Diu, sí, la veritat és que no és estrany. Doncs no et sembli estrany que a mi m'importi molt poc que no aprengui castellà. A la reunió de final de curs de primer de primari va dir, no, el teu fill molt bé, matemàtiques ho enganxa molt bé, de castellà va fatal, I jo vaig somriure, diu, hòstia, que bé. Fantàstic, molt bé, i va dir, com que molt bé? Diu, és que cada vegada que tu em dones un llibre de castellà, llenço l'escombraria. O sigui, no llegim un llibre en castellà. I quan s'equivoca perquè no ha vist el títol, doncs el llancem, bueno, no el llancem a l'escombraria literalment perquè l'hem de tornar. Però van comprar un llibre per error de Sant Jordi i diu, ja el pots tornar, regala de qualsevol. Diu, no el volem. És a dir, ara hem de ser bel·ligerants contra la colonització. Hi ha 400.000 famílies amb nens a les escoles. Imagineu 400.000 nens que diuen... Tots fan, o sigui, el cacaulat es farà d'or, perquè, clar, tots els nens que surten de classe per fer un cacaulat, vull dir que les accions pujaran. Però 400.000 pares que diuen el meu fill no vas castellà, no canvien res. No per canviar Espanya, és simplement perquè els meus nens passen de castellà i aprenen una cosa, estimar-se en una nació. No dir, no, tu dius moltes coses, papa, però m'envies a castellà. O sigui, els nens han dit, tu parles massa, però aquí aquest món me'n portes a una escola que m'ensenya en castellà? Dius molt a casa, però tu em dus a una escola que m'ensenya en castellà, suposo que ho saps, no? Clar, els nens pensen així, també. Potser no amb aquest silogisme, però diu, bueno, no sé, és molt estrany, perquè diu a casa que no parlem en castellà, però aquí fem 2 hores a la setmana, saps? Vull dir, hem de ser bel·ligerants amb la colonització, perquè és colonització pura i dura, Som cherokees. Més o menys, sense fletxes, però som cherokees. Digue'm. Sí. Se m'ha anat una mica el fil, però l'enganxo. Això que estem dient és el conceptes. Com un tribunal, ja ho entenc, un tribunal espanyol decideixi que en una classe s'hagin de donar classes d'una cosa o d'una altra. L'exemple que has posat de física quàntica, no? Un tribunal, perquè veu, o li han explicat, que és importantíssim pel futur saber física quàntica, doncs obligui a fer el 25% de les classes de física quàntica. No té sentit, oi? Però no obliga... Estem parlant d'això, Sí, però no aplica un jutge, És una nació que està d'acord en que passi això i ho delega un jutge. No he vist ni cap espanyol que protesti. Ostres, què ha fet aquest jutge? No sortir cap espanyol a dir, ostres, quin beneit, fem aquest jutge que vagi al manicomi perquè està boig. I per la llengua àrab, que també es veu que serà obligatòria. I l'altra és aquesta. És a dir, fixeu-vos en una altra idea que és del Xavier Vila. El Xavier Vila que diu que el català baixa perquè no sap adaptar-se a la multiculturalitat. El de política lingüística diu que l'error és nostre perquè té problemes d'adaptació en un món multicultural.
Et diuen que tu no t'adaptes al multiculturalisme, t'està dient que tu ets una llengua més de les 300 que es parlen a Catalunya. No s'atrevirien a dir que la teva llengua és l'autòctona de Catalunya i per tant no és que no sàpigues viure en un món multicultural, sinó que et desplacen demogràficament. I això és la política catalana. Quan a mi aquests individus fan això és que són obedients a Espanya. I això és un mecanisme que hauríem de trencar. Aquella gent no us representa. Zero. Zero. Home, però és de llinatge català, t'ho compro. Però segles XV, jo vaig anar a les conferències de Nova Història, em va agradar molt per aquesta visió. La de catalans que van decidir abandonar la seva nació perquè Castella els oferia més diners. I Catalunya estava saturada administrativament, diu, jo he de fer les Espanyes. Van canviar de nom, però els han traçat, hi ha la traçabilitat del canvi de nom, perquè dius, no, és la mateixa gent, té els mateixos fills, és el mateix que s'han anat de Catalunya per fer més diners. O sigui, gent que abandona obediència catalanocèntrica i se'n va a les Espanyes és ple, i jo penso que ara la nostra política és així. Fixeu-vos que la majoria dels partits, en el fons, què són? Reformistes espanyols. Vol dir, vull que Espanya em doni diners, vull ser espanyol i vull que em protegeixi una mica aquesta manera bonica de ser espanyol que és amb el català. Diu, no és una manera bonica de ser espanyol, és ser català, no és una manera bonica de ser una altra cosa. Això és la política catalana actual i va a sac foradat, vull dir que no ens du enlloc. El que passa que emocionalment ens tenen atrapats, que és un altre tema. No gosaríeu fer una altra cosa, penso. Costa molt. Emocionalment ens tenen atrapats. Diu, és que si no és això, què? Cens i fer-nos els nostres partits i som-hi. Però mentrestant ells avancen, que no avancen igualment. Si poguéssiu aturar-los, no els aturareu. No els aturareu. I cada elecció és així. Per què governa ella i fa espanyolades? Però ella és català? No pot ser català algú que vol destruir-te. Això ho entenem o no? A les guerres, això ja ha passat. Els japonesos que eren americans els van fotre tots en un camp de concentració. És fort això, Però si són americans, diu, sí, però estem en guerra amb els teus pares. Diu, no faré res, Quan s'acabi la guerra et deixo sortir. La corona britànica va ser molt criticada per l'opinió pública anglesa, perquè és de llinatge alemany. Però una de... Saps? Va dir, escolta, estem en guerra amb els nostres reis. Aquests tios van sortir als seus parlaments, no, estem amb el poble anglès, sí que és veritat que som de llinatge. Quants uniformes pots portar en una guerra, si no ets un doble espia? Quants uniformes alhora? Al final vas amb un color o vas amb l'altre, perquè al final és tu o jo. Aquesta disjuntiva no es resol amb la fal·làcia de punt mitjà, ets tu o jo. Per tant, els espanyols que defensen Espanya, o catalans de llinatge català que defensen Espanya, són espanyols. Mal ens pesi, i dius, ostres, quina llàstima, perquè era un català que podia continuar amb la catalanitat. Sí, però ja no. Però no intentem arrossegar-los en una catalanitat que ells no volen abraçar. Construïm-nos la nostra política. Perdó dir-ho en aquests termes, és com de ser nen gran. És a dir, que nosaltres ara comencem a dir qui som nosaltres, aquests. Podem vertebrar-nos políticament fora les institucions espanyoles, fora la política espanyola i fer lo nostre? Una aliança catalana pot presentar-se a un Parlament de catalans només? I una alhora? I si volen uns junts? I una esquerra? Sí, doncs fem-ho. Qui ens ho impedeix? És nosaltres mateixos, és que no ens veiem capaços, estem absolutament blocats. Fem-ho. Jo ja he començat a fer-ho, jo ja soc català. Mira, em va trucar una senyora que s'havia censat, diu, la meva mare es vol censar i és al llit de mort. Vaig quedar impactat, diu, no vol morir espanyola. Vaig dir, bueno, el cens no serveix exactament per això, perquè si s'ha de morir després no em podrà votar res, no? Però vas dir, t'agafo l'ordinador, ara vinc. M'aguantarà o no? Diu, sí, li quedarà una setmana. Doncs vaig cap allà, signatura, tal, fotografia, i després tindria la seva conversa, que no és cosa meva, de que finalment es va censar com a catalana. És que és molt fort això. És a dir, jo ara puc, allò de dir, què pone en tu DNI? Jo sempre respono, no sé, tu no em fa res a qui regales el teu DNI, és el teu problema a qui regales el teu DNI. Me l'has donat? Puc anar als aeroports? No sé, és el teu problema, no és el meu.
Però jo ara soc català i al que tingui 1 milió, mig milió, 50.000 catalans, començarem a fer política catalana amb el nostre DNI. És veritat, les nacions es reparteixen carnets, redimonis, que aquesta és una altra frase. Què, repartiu carnets? Diu, sí, com els danesos, que no tenen passaport danès. És un carnet, tu ets danès i ho sabem tots. Per tant, podràs votar a les nostres eleccions. Aquestes frases són xantatges emocionals, analitzeu-les bé, són xantatges emocionals. Rebateu-me alguna que hagi dit avui. I en parlem, perquè a mi m'agrada molt això, però no les dic perquè dir, no faig... M'incomoda molt la mentida. Jo mateix em reviso les meves mentides i entro com a contradiccions, dic, no, això no pot funcionar bé. Intento buscar un corpus teòric sòlid i penso que el món, quan he obert la perspectiva, funciona així. Doncs som-hi, per què no nosaltres? Tinc algunes anècdotes polítiques de la història que m'han fet arribar d'ençà del cens, que són esperpèntiques. Mireu-vos, sisplau, el llibre d'en Andreu Marfull, Apel·lació dels catalans a la ONU. El 1945 els catalans van fer la millor carta que mai s'ha presentat a la ONU. Ho saben els països, és la millor carta que s'ha enviat mai per l'autodeterminació dels pobles a la ONU. Abans de la Constitució de la ONU, amb la Carta Atlàntica allà darrere, els catalans hi van presentar els papers propis, els primers papers, les primeres cartes, i el 1945 ja van anar tot. Hi ha una anècdota que és molt forta en el llibre, que és que Franco envia tots els republicans, inclosos Esquerra Republicana, a la ONU per dir que en realitat els catalans volen una tercera república espanyola i no l'autodeterminació. I Esquerra Republicana hi va. I això, quan jo llegeixo els Esquerra Republicana som independentistes des de fa 90 anys, diu, no teniu vergonya. El que passa és que la gent no sap la història. Són reformistes espanyols, que està molt bé, però l'honest seria, és que ens agrada molt Espanya i volem ser reformistes espanyols. I segur que trobes un electorat, però tenen atrapat a molts catalans en aquest doble joc. No han estat mai independentistes. I els altres, que defensen una mica més la catalanitat, en el fons tampoc. Viuen molt bé dels diners, de l'Espanya que li doni, això com els adolescents, diners sense preguntar per què els vols, més trens, més cases, més autopistes, més... No, un país no és això. També no em sembla que siguin molt independentistes, tampoc. Més preguntes i resolem en un momentet. Sembla que hem acabat, Sí? Perfecte. Doncs... Mira, a les 9 tampoc és, no he fet tant salat. Aquest senyor, normalment venen senyors aquí porten llibres i els hi comprem el llibre. Aquest senyor té uns calendaris que no sé si posa preu o els vol regalar. De fet, no els he dut jo. L'organització li ha donat una tercera persona d'Argentona i diu, mira, escolta, si algú els vol, ja se'ls poden quedar. El cens no es farà ni ric ni pobre per vendre un calendari. I, de fet, el cens no demana diners. No se censa, es diu, dona'm €1 per al tràmit. No, això seria com una cosa molt bruta. El Víctor Pelós entrant a València, Cuidado, això vol dir alguna cosa, Això és un regal que l'organització m'ha lliurat ara de darrera hora, diu, per qui el vulgui, que se'l penja a la porta de la cuina, diem. Els hi dones tu, Ramon? No, per favor, que amb vosaltres mateixos, sisplau. Veniu a recollir, Bueno, doncs moltes gràcies. Va, moltes gràcies, Ramon.